Què tal? Benvingudes, benvinguts. Encara que sigui hivern, avui presentem el programa Des del Sol, des de les Palmes de Gran Canària, on el Baxi Manresa va aconseguir una important victòria davant de les Palmes per 80 a 82 i es posa a 8 punts, a 8 victòries a la classificació. És un bon lloc per presentar-vos el Targeta Taronja, un Targeta Taronja que parlarà de bàsquet. Parlarà també del bàsquet femení, de l'acció que s'ha fet aquest cap de setmana de la capitalitat, de futbol, del Centre d'Esports Manresa. Parlarem de futbol sala i farem un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja. Benvingudes, benvinguts, arrenquem! El Baxi Manresa va aconseguir una important victòria per 80-82 al pavelló de les Palmes Gran Canària Arena. El Baxi Manresa va dominar el partit en el marcador, tot i que no va fer un bon joc. Sí que és cert que cap al final del partit doncs, tenia el maig gairebé controlat, però Ennis de les Palmes de Gran Canària va fer cistelles pràcticament inversemblants per posar en perill el partit del Baxi Manresa. Un partit que, malgrat no va ser bo, sí que va ser molt seriós i va ser molt disputat per els manresans. La veritat és que també en la recta final del partit Joe Thomason va agafar la responsabilitat per poder garantir aquesta victòria. És la 8a victòria, per tant, el Baxi Manresa ha començat la temporada com mai abans ho havia fet. De fet, de 20 partits que ha disputat en aquest inici de temporada, tenint en compte Lliga Catalana, Lliga Europea i Lliga ACB, el Baxi Manresa n'ha guanyat 15. Per tant, és un inici veritablement espectacular per als homes que entrena Pedro Martínez. Malgrat tot, Pedro Martínez no estava del tot satisfet pel joc que va mostrar l'equip a Gran Canària, malgrat que estava molt content per la victòria. Bueno, yo creo que ha sido un partido no demasiado bonito, no demasiado, demasiadas imprecisiones, ¿no? Hemos perdido muchos balones, demasiadas, y tal vez deberíamos de haber cerrado el partido un poquito antes cuando hemos permitido que nos anoten muy fácil, sacando de fondo muy fácil y muy rápido y contentos por la victoria y ya está, ya pensar en el siguiente. La pitjor de les notícies es va produir només començar el partit, perquè ja en el primer quart Guillem Jou estava fent una defensa que no va poder acabar, es va haver d'estirar al terra en molt dolor el turmell, va haver de ser retirat, no podia repenjar el peu a terra. De fet, durant el partit ja se li va fer la primera prova diagnòstica a Guillem Jou en un hospital de Canàries. Vull dir que mentre s'estava jugant, en Jou ja estava a l'hospital. Serà una baixa llarga, serà una baixa dura. L'equip li va voler dedicar la victòria. És una llàstima que passin coses com aquestes perquè en Guillem és un jugador que treballa molt dur i és molt, molt important per nosaltres. Esperem que, encara no tenim notícies, però esperem que no sigui res i des d'aquí, des de tot l'equip, li volem enviar un missatge d'ànim i esperem que no sigui res. Primero de todo tengo que decir que estamos apenados por lo que le ha pasado a nuestro capitán, que se ha lesionado y las primeras informaciones es que es de gravedad. Bueno, intents fer la victòria, però una mica així mal gust marxem pel Guillem, no? Sí. Que, bueno, encara no sabem el que hi ha, però pues no marxem del tot contents, saps? Encara queden partits molt importants per disputar abans de que s'aconsegueixi la classificació per la Copa del Rei, però és cert que després d'aquesta victòria, després de deixar enrere en la classificació a un rival com el Gran Canària, la possibilitat d'anar a la Copa del Rei doncs es dispara i es manté molt viva. Pedro Martínez, l'entrenador del Baxi Manresa, de moment no vol ni sentir a parlar de la Copa del Rei. No, Copa del Rei yo la veo todavía lejos. Tenemos un calendario complicado, hay muchísima igualdad, no tenemos un buen averaje y yo creo que queda mucho que trabajar, mucho que sufrir y yo creo que se decidirá en un sentido o en el otro, no a favor precisamente, o sea,
o a favor o en contra se decidirá en la última jornada, que creo que es por otra parte lo normal para un equipo como nosotros, y nos hemos de preparar pues sin pensar demasiado en la Copa, sin pensar demasiado en más allá de nuestro próximo rival. Però és més que evident que els jugadors no amaguen que anar a la Copa del Rei és un objectiu. De fet, Llancuba Asima, així ho deia als micròfons de Ràdio Manresa i de Canal Taronja. Bueno, aquesta victòria és molt important per mantenir opcions per poder anar a la Copa, que és el nostre objectiu a curt termini. I bueno, ara ja et dic, intentar millorar aquests petits detalls i concentrar-nos a jugar contra Barcelona. Per la seva banda, Dani García, el jove base del Baxi Manresa, estava content, o està content, perquè els últims partits li estan sortint molt bé i perquè, a més, està tenint molts minuts. De tota manera, Dani García va mostrar la seva humilitat. El fet de jugar amb el Manresa ja el fa molt feliç. Així ho explicava als micròfons de Ràdio Manresa i Canal Taronja. Només per donar-me l'oportunitat d'estar jugant aquí. Estic animat sempre, per mi és una motivació cada dia que estic jugant al Manresa, així que molt content. Com veieu, estem a Les Palmes amb calor, però el Baxi Manresa aquesta setmana passada que va venir de Polònia, del fred més absolut. Allà a Polònia el Baxi Manresa va aconseguir una nova victòria, continua invicta a la BCL. I parlàvem del bon rotllo de l'equip, el bon moment que està vivint el Baxi Manresa. En Joe Thomason parlava al final del partit de Polònia pels micròfons de Ràdio Manresa i ens explicava aquesta història interessant. Estic extasiat, més que content. Hem sumat una bonica victòria, jugant en equip, en un gran ambient. Estem 5-0 a la Champions i continuem convertint les crítiques inicials en elogis. No podria estar més feliç. El que volia dir amb el tuit és que vaig començar des de zero, en una universitat modesta, en un barri conflictiu. Fins i tot vaig passar 2 anys a una escola preparatòria abans de fer el salt a la universitat. I ara, després de tot això, estic aconseguint els meus objectius, arribant a nivells on molta gent no creia que pogués arribar. Francament, això em fa sentir molt bé. Continuo evolucionant com a persona i com a esportista. Estic feliç de ser aquí en aquest moment. It just feels good, you know, to keep on evolving in the game and evolving in life. I'm just happy to be here at this moment. I would say yes, because all of the other moments led me up to this moment. So right now, Diria que sí, perquè la resta d'experiències m'han conduït fins aquí. Ara mateix sóc en el punt més alt de la meva carrera. Estic convençut que tinc coses més grans per davant, però actualment em sento complet. És el meu millor moment de la temporada perquè estic demostrant el que sóc capaç de fer, el líder que puc ser. Recordo que quan vam començar la temporada amb 2 derrotes consecutives, moltes persones van dir coses negatives sobre mi i els meus companys, i ara han canviat les tornes. Han demostrat què podem aconseguir, així que sí, és un dels meus millors moments. M'encanta Manresa. És un gran lloc on jugar, on viure i on pujar la meva família. De fet, el meu tercer fill va néixer a Manresa, o sigui que sempre més serà un lloc especial per mi. Honestament, estimo els meus companys i entrenadors. Treballem molt dur. Per això, guanyar com ho estem fent, crear aquests records, és més gran que el bàsquet. Desitjo que Manresa em gaudeixi tant com jo la gaudeixo a ella. I hope that Manresa enjoys us and enjoys me the way I enjoy them. I és evident que el públic del Congost està gaudint com mai d'aquest equip. Aquest equip que porta 15 victòries dels 20 partits que ha disputat. La gran animació s'ho està passant molt bé i a més és un equip amb molt de flow. És un equip que està enganxant moltíssim a la gent, fins i tot protagonitzant vídeos de la Lliga ACB. Al final del partit, de l'últim partit que es va jugar al Congost, mireu què va passar, quina història va passar amb Chima Moneke, que va acabar regalant la seva samarreta a una jove seguidora. Així ho vam explicar a Ràdio Manresa i així ho vam veure amb les nostres càmeres. Mentre estaves entrevistant a Dani Pérez, doncs aquí ha sortit Chima Moneke a recollir un rètol que li han fet uns nens, que no he pogut llegir exactament sí, què posava. Però sí, jo que posava... Era verd? Sí, exacte. Posava Moneke, I would like your t-shirt. Moneke, m'agradaria tenir la teva samarreta. Doncs Chima Moneke, que ha sortit, no sé si els hi ha donat la samarreta o no, això no t'ho puc dir, però en tot cas sí que s'ha fet una foto amb aquests nanos, amb aquest grup de canalla, un Chima Moneke que s'abraçava emotivament amb aquests nanos, i un Chima Moneke doncs, que ha posat aquest punt també d'espectacle en aquest final del partit. 95-93, després d'una pròrroga al Congost. I que aquest equip enganxa no ho fa només a Manresa. De fet, a tot arreu on es va, aquest flow del Baxi Manresa agrada i molt.
Fixeu-vos, per exemple, al final del partit que es va disputar aquí, al Gran Canària Arena, malgrat la derrota dura per a l'equip local, uns joves aficionats van voler anar-se a fer fotografies amb jugadors del Baxi Manresa. En concret, van fer-se aquesta fotografia amb Chima Moneke. Són uns espectadors que segueixen molt el bàsquet i que tenen moltíssimes ganes de venir a veure un partit al Congost, de viure aquest ambient que veuen a través de les imatges del que passa al Congost. Aquesta és la seva història. Bueno, pues todo empieza de que mi amigo Fran y yo somos muy amantes del baloncesto y nos gusta conocer de cerca a los jugadores, por lo que normalmente solemos, con esto del COVID ahora menos, pero solemos ir a los garajes del Gran Canaria Arena, al hotel, a donde sea, a sacarnos fondos con los jugadores, a conocerlos un poco, a hablar. Y en este caso con el Manresa le tenemos un especial cariño porque tienen a Pedro, ya que saben que es historia viva del Gran Canaria. Y encima tienen jugadores muy llamativos y muy buenos que van a prometer mucho en el futuro en Europa, como Ismael Baco, que jugó en Euroliga incluso. Chima Moneke, que decidimos sacarnos una foto con él porque era un jugador que para mí personalmente no lo tenía en el radar y que este año me ha sorprendido mucho por su fortaleza física, por su show, si me lo permiten también, y porque se ve que es un gran jugador. También queríamos hablar un pisco con Pedro Martínez, ¿no? Darles las gracias como siempre y desearle lo mejor en la temporada con el Manresa, y también con Rafa Martínez, ¿no? Que no sabemos si va a ser su última temporada o no, y queríamos aprovechar esta oportunidad para despedirnos, por así decirlo, de él, ¿no? Ya que sigue siendo historia viva del baloncesto español. Y bueno, el Manresa es un equipazo. La verdad que es un equipazo. Una pena lo de Guillem Jou, espero que sea lo menos posible, la verdad, porque él se merece lo mejor y se merece jugar. Me gustaría ver un partido en el Congo, Manresa Gran Canaria, me gustaría verlo allí, porque el ambiente, como comenté ayer, pues el ambiente es un ambiente que gana partidos, o sea, como cuando teníamos aquí en el centro insular, que echábamos mucho de menos. Y nada, tomamos la invitación de la grada de animación. Y si las circunstancias personales y sanitarias lo permiten, pues esperemos, Fran y yo, vayamos al Manresa Granca. Así que mucha suerte durante toda la temporada. Muchas gracias por la oportunidad. El proper diumenge, a 12:45, el Baxi Manresa, que jugarà al Palau Blaugrana davant del Barça. De fet, guanyar el Barça sembla un impossible, o fins fa poc semblava un impossible. Ara l'eufòria està alta. Els jugadors no volen posar topall a l'equip. Escoltem Llancuba Sima. No li vull posar sostre en aquest equip. Estem jugant molt bon bàsquet i jo crec que podem competir amb qualsevol equip d'Europa. Sí que serà molt complicat, però jo crec que en la dinàmica en què estem podem guanyar qualsevol equip i no estem intimidats per ningú. El partit davant del Barça el podreu seguir en directe a través de Ràdio Manresa el proper diumenge a partir de 12:45, on es preveu un bon èxode d'aficionats del Baxi Manresa fins al Palau Blaugrana. Aquest cap de setmana, la ciutat de Manresa, el centre de Manresa, es va vestir de bàsquet, perquè Manresa és la capital del bàsquet femení, la capital catalana del bàsquet femení. I un dels actes que s'hi van celebrar aquest cap de setmana va ser aquesta activitat que esteu veient ara en imatges. Va ser una concentració d'unes 150 persones que amb aquesta samarreta rosa reivindicaven el bàsquet femení, que no hi hagi aquestes diferències, i van fer aquest recorregut que va anar des de la plaça Simeó Selga pel passeig fins al Congost, on posteriorment van poder viure la victòria contundent del Manresa bàsquet femení davant del Balaguer en Copa Catalunya de Bàsquet, un equip que està anant molt bé. En aquesta passejada a la zona de Cris Rei, els participants van poder gaudir del bàsquet beat, aquest vots pel canvi, en una acció que va ser veritablement exitosa i espectacular pel centre de la ciutat. I és que
el bàsquet femení a Manresa vol viure una segona època d'or. S'estan posant les bases per així fer-ho. Ens ho explica la presidenta del Manresa Bàsquet Femení, Nina Pont. Per fer, i sempre estarem a un nivell inferior al masculí per un tema cultural del nostre propi país, no? El que passa que sí que és cert que quan hi ha gent nova que va veure qualsevol esport femení, sigui waterpolo, sigui futbol, sigui bàsquet o sigui voleibol, queden sorpresos de com juguen les nenes. És a dir, ara ja crec que la frase de com juguen les nenes la començaran a deixar una mica de banda i podran dir que, bueno, que les dones també juguem diferent, perquè no tenim el físic ni el tindrem mai com els homes, però tenim altres qualitats. Llavors és molt atractiu també el joc i al final, escolta'm, és com tot, és anar-s'ho passar bé. El públic quan va a veure un esport és per passar-s'ho bé i el que pretenem és això, no? Que la dona tingui unes oportunitats com els homes i ser visibles. Parlant de que nosaltres estàvem a primera divisió fa 30 anys, s'ha fet molta feina a nivell d'escoles i al crear el nou club la intenció és a poc a poc i fent-ho bé assolir la màxima categoria. De fet, tenim el club amb el senyor A que està a Copa Catalana, ens queden dues divisions més amunt per estar a primera absoluta nacional, però com et dic, s'han de fer les coses bé, crear una bona cantera, de moment tenim 230 nenes al club, hem creat un club de rendiment i com et dic, treballant molt fort i creant molt bones bases. Aquest cap de setmana s'ha estrenat la nova gespa del nou estadi municipal del Congost. Una nova gespa que permet que el Centre d'Esports Manresa torni a jugar al seu camp després de dos partits a l'exili per aquestes obres. Va haver-hi partit davant del Granollers. Tot això ens ho explica el nostre company Pol Rodríguez, que va seguir el partit per la xarxa de televisions locals. El Centre d'Esports Manresa ha empatat a 0 contra el Granollers en un partit corresponent a la jornada 12 d'aquesta tercera divisió nacional de la Federació Espanyola de Futbol, un partit en el que els dos equips han intentat apropar-se a les porteries contràries, però no hi ha hagut ocasions clares de gol. Sí que és cert que el Manresa ha dut la iniciativa en tot moment, però sobretot a la segona part el joc s'ha igualat una miqueta més i les interrupcions han estat constants. Ni els canvis han pogut ajudar a l'equip de Ferran Costa a aconseguir un resultat diferent i trencar doncs, una ratxa de dues victòries consecutives amb aquest empat. Després del partit, Ferran Costa explicava que era tot una llàstima haver empatat aquest partit perquè, segons el seu parer, mereixien la victòria. Un dia molt especial també pel Centre d'Esports Manresa, no només per tornar a aquest estadi a jugar a futbol, sinó també perquè s'estrenava precisament la gespa que tinc aquí al meu darrere, i una gespa de nova generació, que es diu, i una gespa la que ha permès doncs, que després de 15 anys torni a lluir aquí el nou Congost i que els 20 equips que integren l'entitat doncs, la puguin tornar a gaudir. La gespa ha estat inaugurada per diverses autoritats de la ciutat, com per exemple l'alcalde, el Marc Eloi, i també el regidor d'Esports, l'Antoni Massa, o acompanyat de la presidenta, la Ruth Guerrero. A més, també han tallat la cinta d'inauguració d'aquesta gespa els dos futbolistes més joves de l'entitat manresana de categoria prebenjamina. Per tant, Manresa, el centre d'esports que ja té nova gespa, veurem si els resultats l'acompanyen en les properes jornades. El Covisa Manresa de futbol sala segona divisió B va guanyar amb moltíssima contundència el Pou Escorial pel resultat de 12-0. D'aquesta manera, el Covisa Manresa es retroba amb la victòria i de quina manera la superioritat manresana va ser més que evident. El Covisa Manresa, que té un molt bon equip i que té un jugador molt destacat. Estem parlant de Hossan. Hossan porta més de 315 partits vestint la samarreta blanca i vermella del Covisa Manresa. És tot un èxit que un jugador com ell, a més boníssim, porti tants partits. Ens ho explica. La veritat que mai m'hagués imaginat arribar a aquesta xifra. Són molts i amb el mateix club és el que et dic, és molt complicat. Són moltes temporades, molts anys, i molt content d'haver arribat a aquesta xifra de partits amb el Manresa. Amb el Hossan hem volgut saber per què sempre ha jugat amb la samarreta del Manresa i no amb cap altre equip. Jo sóc d'aquí, de Manresa, aquí he tingut la sort sempre de compartir
vestuari, a part de companys, amb amics, que fora del terreny de joc som amics, i això pues, sempre m'ha fet no voler canviar d'aires. De fet, amb més de 315 partits, Hossan ha conegut a diversos entrenadors, han passat diversos entrenadors pel Manresa. Hossan sempre ha tingut molts minuts i paper protagonista. Tinc minuts, per sort, sempre amb tots els entrenadors que he tingut he jugat, o sigui que molt content, no em puc queixar. La segona divisió B, on juga el Covisa Manresa, és una categoria molt exigent del futbol sala. Es requereixen molts entrenaments, s'ha d'estar molt en forma i l'exigència és gairebé professional, tot i que la segona divisió B és amateur. Per tant, els jugadors han de compaginar el futbol sala amb la feina. Com ho fa en Hossan? Molt, perquè clar, treballar 8 hores, aixecar-te d'hora, venir a entrenar 3 dies a la setmana, el cap de setmana jugar, es nota, durant la setmana es nota, i amb els anys doncs, encara més, molta, i cada any més. Va pujant el nivell de la categoria, els equips es van reforçant i cada any costa més i t'has de preparar millor. En Hossan no amaga que els objectius del Covisa Manresa aquesta temporada són els de mirar cap amunt. L'objectiu a principi de temporada, i crec que ha de continuar sent el mateix, és entrar al play-off, però anar partit a partit, perquè és veritat que hi ha 4 o 5 equips que són molt forts. I com passa al futbol sala i com passa pràcticament a tots els esports, el fet de tenir un bon rotllo al vestidor és important. Sí, molt bon rotllo. Entre nosaltres hi ha molt bon ambient, et dic, ens coneixem de molt de temps, amb els nous també hi ha molt bona pinya, o sigui que molt bé, és com una família, estem molt contents, la veritat. Està clar que en Hossan ara ja vol acabar la seva carrera esportiva vestint només la samarreta del Covisa Manresa. Jo, el meu futur passa pel Manresa ja fins que ens retiri, bàsicament, sí, sí. Clar, estem parlant de que vol acabar vestint la samarreta del Covisa Manresa. Però és que està pensant ja en la retirada, en Hossan? Pues no, encara no, perquè físicament jo em cuido bastant i em sento molt bé, o sigui que fins que el cos aguanti pues seguirem jugant i durant guerra. El que n'estem molt convençuts, malgrat porti més de 315 partits amb el Covisa Manresa, és que en Hossan d'ofertes d'altres equips n'ha rebut. He pogut jugar a una categoria més alta, això sí, però no la vaig acceptar, però sí, he pogut. He preferit quedar-me aquí perquè és el que et dic, és marxar fora, no, econòmicament pues no paguen molt, no val la pena. Segons l'edat que tens, si ets jove sí, però si ja tens 20 i pico, no val la pena. Aquesta temporada s'ha produït una situació curiosa. Un dels seus companys, Assís, ha estat participant al Mundial de Futbol Sala perquè, malgrat estar a segona divisió B, la selecció del Marroc, que és una de les potents del Mundial, va decidir que Assís formés part del seu equip. Hossan creu que això és un premi per a tot l'equip. Per un tio que juga a segona B és molt, molt heavy, la veritat, i noi molt content per ell, perquè s'ho mereix, la veritat. Treballa molt i crec que és una gran recompensa a la seva trajectòria. Crec que sí, que a part d'un premi per ell, un premi també per l'equip, perquè crec que ell, i amb el seu treball i amb el de l'equip, l'hem ajudat, i ole per ell. Hossan, més de 300 partits amb la samarreta del Covisa Manresa, un exemple per tots els jugadors de la base i un exemple per molts dels esportistes. Hi ha més activitat esportiva a comentar aquest cap de setmana a casa nostra. Cal destacar la segona posició que l'Egiva ha aconseguit a la Lliga Iberdrola de Gimnàstica Artística. La veritat és que l'Egiva anava molt ben classificat, anava directe a guanyar aquesta competició que durant el cap de setmana s'ha celebrat a Terrassa, però al final uns mals exercicis, especialment en l'aparell de la barra, van fer que l'Egiva caigués a la segona posició. Una molt bona classificació per l'Egiva Manresa, però que deixa aquest mal gust de boca perquè les manresanes veien la possibilitat de poder guanyar una altra vegada aquest campionat. També hi ha hagut competició en categoria EVA de bàsquet. El Navàs va aconseguir una importantíssima victòria per 67-61 davant d'Azulejos Moncayo. El Navàs que continua mirant cap a la part alta de la taula classificatòria de la Lliga EVA. Tot el contrari que l'Artés, que va perdre a Vic per 56-48 i malgrat fer una molt bona segona part no va poder superar el seu mal inici de partit. L'Artés, que continua tercer per la cua, i haurà d'intentar aconseguir algun punt més perquè haurà de lluitar per mantenir la categoria aquesta temporada.
I acabem el nostre programa amb la mirada del xiulet final, que ha seguit aquest equip infantil del bàsquet Manresa, que aquesta mateixa setmana va aconseguir la classificació per la minicopa que es jugarà a Granada. Va ser un campionat molt exitós que es va celebrar durant el pont a l'Alqueria de València. Aquestes són les fotos i la mirada del xiulet final d'aquest equip que aquesta setmana ens ha donat aquesta alegria. Nosaltres tornarem la setmana vinent amb més informació esportiva i amb un ampli resum del que pugui fer el Baxi Manresa al Palau Blaugrana el proper diumenge. Serà fins la setmana vinent. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades. We'll be right back.